Bon dia, o bon migdia, hauríem de dir, perquè com que us convidem, vaja, a vermutejar, malgrat el temps que fa, encara estem més recollits i més en família en aquest centre cívic de Sant Narcís que ens acull, en aquest espai que el vermut fa precisament per això, per ser més a tocar de les persones, dels lectors, a qui s'adreça aquest festival, la cavall entre Olot i Girona. Gràcies per ser-hi. Sapigueu que teniu al fons una parada de llibres de l'Empúries, dels autors que avui fan el vermut amb nosaltres, la Patricia Gavancho, la Maria Carme Roca i l'Albert Sánchez Pinyol. Amb ells intentarem fer una conversa que giri al voltant del 1714, una conversa a la qual vosaltres també esteu convidats a participar, sense cap mania, aixequeu el dit, ja tenim una edat que ens ha passat la vergonya, per tant, jo intentaré de mirar-vos bé i poder-vos donar la paraula. Qualsevol pregunta que vulgueu fer, ens interrompeu i la feu, d'acord? I feu qualsevol aportació que us vingui de gust. I llavors, evidentment, també quan acabem, pels vols de quarts de dues, segons em deien des de l'organització, tampoc no hi ha un horari establert, que els pugueu fer-vos fotos amb ells, si voleu, i fer-los signar els llibres que us convingui. Em fa molta il·lusió tenir-los tots tres aquí perquè a mi m'agrada molt llegir sobre el passat i escriure sobre el passat, però és que ells tres, a més, comparteixen, abans els deia, aquesta visió d'un fet, o dels fets del 1714, cadascú des del seu punt de vista, i que tots tres, diguéssim que o són autors de tres obres úniques. El Victus de l'Albert Sánchez Pinyol, que va ser la primera, abans de tot el que es va publicar durant el tricentenari, l'any 2012, d'abordar la guerra de successió i la rendició de Barcelona a les tropes borbòniques, aquell 11 de setembre del 1714. La Merla Blava, de la Maria Carme Roca, és la primera novel·la que ens situa en la Barcelona d'un any després, és a dir, concretament s'inicia l'agost de 1715, a punt de complir-se un any d'acabat el setge i d'acabada la guerra, quan l'enderroc de bona part de la ciutat per construir la fortalesa de la Ciutadella és encara un projecte entre els barcelonins que estan, evidentment, molt tocats pel que acaben de viure i, sobretot, també perquè pateixen el rigor opressiu de les autoritats borbòniques i, per tant, no poden arribar a creure's que sigui possible refer-se després d'aquest cop tan dur que han rebut. I la Patricia Gavancho, que va escriure un llibre el 2014, que era el primer també que ens descobria un 1714 diferent, en tant que la visió que ens donava d'aquells fets era el de les dones. Per tant, són algunes de les protagonistes que havien quedat oblidades amb aquest Les dones del 1714. La Patrícia va conversar amb diverses persones que li permetien posar llum sobre alguna d'aquestes dones que hi eren i que també van patir la cruesa del 1714. I, per tant, va confegir un llibre que donava la història sencera, per tant, amb tots els punts de vista. I també gairebé des del principi, o fins i tot els prolegòmens del 1714, fins més enllà a tocar la pau de Viena. Per tant, gràcies per ser-hi, benvinguts. M'agradaria d'entrada preguntar-vos què és el que us va motivar a abordar aquest episodi que és cabdal per la nostra història. Precisament per això, perquè era un moment històric, simbòlic. Què és el que us va motivar a abordar aquest 1714. No sé qui vol començar, la Maria Carme, la Patrícia, l'Albert. Primer les senyores, o no sé. Començo jo, doncs. Molt bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí, gràcies per haver-m'hi convidat. El que va motivar és un fet cabdal, és un fet que hi ha un abans i un després del que va passar el 1714. El segle XVIII és un segle espectacular en el sentit de canvis, de molts canvis, des de tots els punts de vista, socials, polítics i econòmics, i la sotregada que vam rebre aquí, els Països Catalans, doncs van ser molt forta. I a mi em va interessar sobretot el que va passar després. I em va admirar, és d'aquelles coses que dius, és que tota aquella gent tenien un mèrit increïble. Estic parlant la gent del carrer, estic parlant del ciutadà, la capacitat que van tenir d'aixecar-se, de començar de cap i de nou, gairebé com el que no ha passat res, com quan tens una desgràcia familiar que l'assumeixes i passes el dol, però dius la vida continua i ho he de fer també per tots els que tinc al voltant, tant pels morts per conservar la seva memòria com també pels que queden.
no? I això doncs, és el que em va empènyer. I també aportar una visió també en aquest cas femenina, perquè les dones del 1714, i gràcies al llibre, en aquest cas de la Patrícia, com ha passat sovint a la història, han estat les grans oblidades i llavors ha estat una manera, a través de personatges de veritat i dels de ficció, doncs donar-los veu. És que de fet, per qui no ho sàpiga, ells tres també comparteixen, en certa manera, alguns d'aquests personatges. Evidentment, les dones, la Mariana de Copons amb l'òrfena de Castellví, i dic això de Castellví perquè després en parlarem. Francesc de Castellví és la persona, com aquell que diu, que hi ha darrere del relat de Martí Sobiria de tots aquests ets i uts del 1714 a partir de Victus i del Vae Victus de l'Albert, que ara hi entrarem. Continuant, però, amb les senyores. Continuem. A veure, el meu origen del meu llibre és molt més prosaic, és un encàrrec. Jo sol treballar per encàrrec i els encàrrecs són un repte. I llavors, a mi confesso que el 1714 em feia mandra, anàvem de cara al tricentenari, pensàvem que quedaríem saturats, i perquè el 1714 està molt centrat en el fet bèl·lic del setge de Barcelona, un setge heroic, un setge èpic, no cal dir-ho, però molt bèl·lic, és a dir, molt cruel, molt violent. I llavors, quan m'ho van proposar, vaig dir, vale, agafem tot el cicle del 1714, començant per el projecte d'una classe dirigent que estava abraçant la modernitat, etc., fins a totes les accions bèl·liques, la política, la diplomàcia, l'exili, la repressió, la ciutadella, etc. Llavors, per cada un d'aquests elements, d'aquests capítols, que són com franges, vaig triar dues coses. Una dona que fos representativa d'això i un historiador especialista amb el qual jo pogués dialogar, incorporar les seves reflexions al capítol i que a més me'l corregís després per estar segurs que no havien ficat la pota o que no m'havia excedit inventant coses. Llavors, això òbviament estalvia moltes lectures, però introdueix una visió molt més completa del 1714, perquè realment és una batalla diplomàtica, és una batalla de modernitat contra regressió, és el primer exili d'una classe dirigent catalana, no havia passat mai, és a dir, és com es desarbora un país intencionadament, no només en les institucions, sinó també en els projectes i en les expectatives, en fi, és a dir, és el resultat, tot i que alguns dels personatges femenins siguin molt tènues, perquè realment hi ha poca documentació, sí que és una visió completa, però una mica diferent, més matisada, del 1714. Però a propòsit d'això, molt breu, va ser difícil fer aquesta tria d'aquests noms o t'hi va portar precisament això que tu deies, la poca informació i et va limitar, diguéssim, la tria? Els noms van sortir bastant de seguida, el que passa que hi ha noms simbòlics, com per exemple, per explicar el setge de Barcelona, el personatge femení que trio és Santa Eulàlia. És a dir, que és un personatge, podríem dir, de ficció, però, i a més, per explicar el setge, per comptes d'escriure'l jo, que sincerament no em venia de gust, perquè la sang i el fetge no és el meu, vaig... Ja teníem el Victus. Sí, exacte. Llavors vaig dir, agafo 3 novel·les essencials sobre el 1714, la de l'Albert, òbviament, però també la de l'Alfred Bosch i una del Vicenç Villatoro, que no és tan coneguda, i estudiem quines protagonistes femenines fan i com aquestes noies de ficció viuen el setge, amb la qual cosa m'estalviava jo l'esforç de recrear bombes i gent menjant-se les rates i totes aquestes coses que l'Albert explica molt bé. Un dia li vaig dir, escolta, el teu llibre està tot ple de fang, de sang, de semen. I diu, noia, és una guerra. Dic, vale, doncs ja sé per què no m'agraden les guerres, diguem-ne. Però llavors jo vaig com planant per sobre del 1714, explicant-ne les claus polítiques, diguem-ne. Albert, per al·lusions. Sí, pobre. Però jo me l'estimo molt. Això de les senyores ja ens primer mai consta. més, perquè abans de res la meva més enèrgica protesta, perquè a mi em van dir que això seria un vermut,
i només tenim aigua mineral. Sisplau, una cervesa Per favor, Sánchez Pinyol. encara que sigui sense alcohol, però dissimuleu, home. No, a veure, la pregunta és als inicis de com abordem aquest tema i Per què t'interessa abordar el Sí, 1714? Ara el Ara vermut. sortirà molt millor, tot això. No, gràcies. No, jo mai he amagat que va haver-hi un inici militant amb tot aquest tema, i és que al meu barri, quan érem criatures, tots els nanos érem independentistes. Una mica de pa sucat amb oli, perquè no érem de cap partit ni res d'això, era una part més de la vida del barri. I anàvem a una mani, que era la de l'11 de setembre, que us asseguro que amb el temps ha anat canviant molt, Vull dir, ha anat guanyant adeptes i socis i participants, però en aquell moment érem 4 gats i acabàvem com acabàvem, ja ho puc dir perquè el delicte ja deu haver prescrit, corrent davant de la policia perquè els hi tiràvem les piles gastades durant tot l'any, que anaven guardant per tirar-los als cascos dels polis. Una forma de reciclatge. Sí, era això. Vull dir, i recordo, però això ho recordo molt bé, que un any corria davant dels antialdarulls i dic, però per què corro? O sigui, exactament, és que què faig jo aquí corrent davant d'uns policies amb uniformes i cascos? D'on ve tot això, no? Vull dir, potser que a part de ser una activitat de barri gairebé esportiva, doncs potser hi ha alguna cosa que t'ha dut aquí. I a partir d'aquí és quan em vaig començar, clar, això em va coincidir que jo també estava a la facultat, que estava adquirint els estris intel·lectuals d'historiador, d'antropòleg, i primer t'interesses perquè va passar l'11 de setembre de 300 anys anteriors. Dic, home, us asseguro que primer vaig començar amb llibres, després vaig començar en arxius, però com darrere de l'historiador havia un narrador en potència, perquè en aquell moment jo no havia publicat res, dic, jo recordo perfectament que cada cop que tancava un llibre o un legajo, perquè és que es diuen així, en principi sembla que sigui molt avorrit, legajo, però és apassionant, no em vull repetir del que vaig dir ahir, doncs i sempre sortia igual dels arxius dient és que no cal que escrigui la novel·la perquè és que ja me la donen feta. O sigui, és que és emocionantíssim, és una història tan apassionant, o sigui, tan dramàticament perfecta. I jo sempre he dit, si no fos català, si no hagués estat corrent davant de la policia als anys 80, també hauria escrit aquest llibre, si hagués tingut aquesta documentació al meu abast. Perquè és veritat, és una història, jo l'he enfocat des del punt de vista èpic, no del líric. És molt senzill, això d'èpica i lírica, perquè la gent es confon a vegades. Èpica són les històries que passen per fora, lírica, les històries que passen per dins. Per això s'acostumen a les guerres a ser èpiques i les històries d'amor líriques, i per això hi ha aquesta confusió falsa de que les dones feu lírica i els homes feu èpica. Això és només a l'inici, perquè a partir d'aquí la d'incògnites i la de com has de plantejar aquesta història, perquè arribi a tothom, perquè, o sigui, no només, jo no volia explicar una història catalana pels catalans, perquè pensava, i els fets em donen la raó, perquè s'ha traduït a 16 idiomes, que és una història molt universal, no? És la història d'uns ciutadans lliures que declaren la guerra a 2 dèspotes, bojos, a més, almenys un, l'espanyol, o el que ve a Espanya. Però fins i tot tu també li poses una història d'amor, Martí Subirà té una història d'amor, encara que diguis que no. Hi ha una crítica al poder català, castellà, al poder en general, vull dir que tot això hi és, i que a més tots tres el que feu des de les vostres tales respectives és aquesta capacitat d'agafar aquesta qüestió gruixuda i espinosa, que és del 1614, des de molts àmbits, però sobretot rebaixar-la i des del poble i per al poble fer-la entenedora i gairebé amb aquest afany divulgatiu perquè tothom ho pugui entendre, d'aquí, d'allà i de més enllà, això que deies tu, Albert. Com s'aconsegueix això? Barrejant documentació i trama històrica, posant-hi un percentatge de més que de menys en aquests 2 plats de la balança, com ho equilibreu tot això? Jo, en el meu cas, jo vaig seguir una convenció de la novel·la històrica, i és que tots els fets històrics que surten, fins a l'últim detall, són autèntics. I fins a un nivell que a mi em sabia, encara em fa mal, no haver posat notes a peu de pàgina, per explicar que aquell fet que és que sembla inventat. O sigui, que jo quan explico que a l'agost, no al setembre, a l'agost de 1714, els francesos fan una ofensiva general, ataquen la ciutat i capturen un baluard
Això en termes militars era el final, perquè si tenies, és com l'eslabó d'una cadena, si agafes un baluard ja estàs, la ciutat està indefensa, o expulses els invasors en aquell moment o ja està tot perdut. Són els batallons d'elit de l'exèrcit francès. Qui els expulsa és el batalló d'estudiants de filosofia de la ciutat de Barcelona i que el seu comandant és el seu catedràtic. I és que això està registrat fil per randa. El mateix duc de Berwick, que és un personatge fascinant, perquè és el mal en mayúscula, et diu a les seves cròniques, diu, és que lluiten com si fossin tropes reglades. És que ho eren. No? Però aquí l'única ficció que jo poso és que, per exemple, una frase que a mi em va agradar moltíssim, que el Zuviria, el Martí Zuviria diu, per ser covard a Barcelona s'havia de ser molt valent. Per què? Perquè a diferència dels soldats professionals, aquells soldats, qui tenia al costat era l'estudiant i qui l'estava dirigint era el seu catedràtic. Si fallava, si s'acovardia i fugia, no estava fallant a una causa abstracta, sinó el teu company d'aula i el teu professor en el sentit més ample de la paraula. El professor és que mor en combat. I amb un rampell els estudiants de filosofia recuperen el baluard de Santa Clara. Això és que t'esfondre. Jo havia de parar per escriure d'això, perquè dic, és que torno a ratificar. Jo també li vaig passar a d'altres historiadors. Vaig bé? Vaig bé, dic, perquè no... I no, això està... Ara, tot és molt estratègic, efectivament, tu quan ho organitzes narrativament. Les dues dones que surten a Victus no és casual els personatges que agafo. La primera és un personatge totalment històric, la Jeanne Bobin. Fins i tot el retrat que faig és d'un retrat al natural d'ella. I fins i tot és històric que era filla d'un dels homes més rics de França, el marquès de Vauban. Aquí no el coneixem gaire, però només que creueu la frontera, el poble més petit t'ha dedicat un carrer, Vauban. Era un enginyer militar. Bé, doncs, aquesta noia es casa amb un individu que es torna boig, això que és una novel·la, que el marit de Jean Vauban es torna boig perquè busca la pedra filosofal i es fa forats amb un verbiquí al cervell, perquè diu, hòstia, així m'entraran millor les idees. Tot això és cert. I és cert també que el tio es recupera i diu, hòstia, però per què carai jo havia de buscar la pedra filosofal si estic casat amb la dona més rica de França? Tot això et va tan bé agafar-ho. Però aleshores, aquesta és una princesa, és la primera part, gairebé literalment, és una princesa, a la primera part de la novel·la surt aquesta noia, però esclar, la gràcia és que Martí Zuviria, la dona per la qual acaba lluitant, sí que és de ficció, és tot el contrari d'una princesa, que és una prostituta dels barris baixos de Barcelona. Clar, és un individu que passa de les altes esferes a combregar amb la causa popular. Clar, però per exemple, és el que jo abans deia per lligar amb aquestes altres dones, que segurament, com que no hi ha informació sobre les prostitutes que hi podia haver en aquella part baixa de Barcelona, sí que és la manera, a través d'aquests personatges de ficció inclosos en aquesta novel·la històrica o en d'altres, com és el cas de l'òrfena Caterina Castellví, que no és una prostituta, però sí que es mou entre dues aigües i que mira de refer-se com si fos la personificació d'aquella Barcelona del 1715, trobo que és una molt bona manera d'acostar al lector a tota aquesta sensació que està vivint el poble que ha quedat massacrat i destruït. I a sobre, si ets dona, que és allò que dèiem, que pateixes dues vegades i doblement aquesta desgràcia. Això en el cas tant de la Maria Carme com de la Patrícia, com ho traspua el vostre text? A veure, primer és molt important, a veure, tens clar què vols explicar, llavors dius, i com ho presento, el com és molt important, i després vindrà el qui, que seran tots els personatges. Jo tenia clar que volia fer una novel·la, en aquest cas, jo volia, perquè la novel·la em semblava amb un tema tan cru com aquest, que era una via més amable per poder explicar coses terribles que van passar. A mi m'agrada, i evidentment coincideixo del tot amb l'Albert quan dius que les qüestions històriques de les quals parles són de veritat. Vull dir, el pòsit ha de ser rigorós, per no enredar el lector. Allò que estàs explicant va passar i va ser així. Una altra cosa és que llavors enmig, i aquí a mi m'agrada molt buscar un equilibri, m'agrada que pesi l'argument, i llavors per això hi poses els teus personatges de ficció, que tot i que són personatges de ficció, com la meva protagonista, la Caterina Castellví, però el mateix que un nom ja és una picada d'ullet al món real. Ja procures de fer aquesta simbiosis. I jo sí que em permeto, de tant en tant, ni que sigui esquitxat, posar algun peu de pàgina.
encara a veure, no ho atiborraràs, no faràs mig full, però sí que penso que hi ha coses que el lector és possible que no la sàpiga, o sí, però jo penso que si a mi m'han cridat molt l'atenció, doncs el lector, com per exemple el cas de la paraula perruquer, doncs no era una cosa que es fes servir fins a final del segle XVIII. Es parlava dels cavalleraires, els que treballaven les cavalleres, que es van posar molt de moda, això que deia abans que el segle XVIII és fascinant, és que una altra cosa que a mi em va cridar molt l'atenció és que mentre el poble aquí es lluitava contra els francesos, d'altra banda el que eren qüestions, podríem dir, superficials, com podia ser la moda, la moda que es feia servir a París, les perruques que tant havien proliferat a França, hi va haver quantitat de gent, no només francesos, sinó també belgues, que van posar a Barcelona el que ara en diríem perruqueries. Llavors a mi també m'agrada jugar amb aquestes coses, aquests elements que són quotidians. No només, jo també en aquest sentit, perquè més ja ho havia fet l'Albert, jo em volia distanciar també del tema bèl·lic, jo volia parlar d'això, d'aquests detalls de la gent, que les pobles monges de Santa Clara que es van trobar sense el convent, que no el van tenir fins al 1719, quan el rei Felip els va dir, bueno, mira, podeu anar al Palau Reial, mentrestant què? Què fèiem? Ai! Alguna intervenció borbònica, potser? Anava a dir això. El Cecit... Què passa? Té els tentacles molt llargs que arriben fins a la barri de Sant Narcís. Perdona, que t'han interromput. No, ja dic que això ha estat, no sé, esperem que no sigui un atac bèl·lic. Però aquesta suposo que és això que dèiem també, que és la voluntat d'arribar des del poble i a partir del poble perquè el poble entengui què li va passar. O no només. Amb aquests detalls. A mi el que em sembla important és ser conscients que en aquest país hi ha hagut un tall històric amb el franquisme que va impedir la transmissió normal del coneixement històric, perquè hi ha 2 generacions o 3 que a l'escola no els hi van explicar res. Llavors a la gent li sonen campanes, però clar, de l'11 de setembre en sabíem la diada, la celebració, el fosar de les Moreres, el córrer davant dels grisos, el fosar de les Moreres, però no en coneixíem l'entrellat. Llavors jo crec que l'explicitar la història, el donar-li a la gent aquest tros de patrimoni i de memòria és una tasca important. Dit això, sí que vull explicar 2 anècdotes. Una és que em van convidar, en el capítol de la repressió, el personatge que trio és la Magdalena Giral, que és la segona dona del general Moragas. El general Moragas és un dels represaliats simbòlics, perquè ell, per raons que s'expliquen en el llibre però que no ven al cas, no marxa a Viena, es queda a Barcelona, l'enxampen, el maten, o sigui, el pelen, i el cap el pengen en una gàbia al Portal de Mar durant anys. I ella lluita per mirar... Llavors, la Magdalena Giral es passa tot el que li queda de vida lluitant per despenjar el cap del seu marit del Portal de Mar i donar-li una sepultura digna. Clar, restituir el seu honor. Però en aquest camí perd el patrimoni, perd els fills, la persegueixen, ha d'anar amunt i avall, la tanquen a la presó, és a dir, és un drama. Fins que al final, un cop s'ha firmat la pau, no la d'Utrecht, que acaba amb la guerra, sinó la pau entre Felip V i Viena, diguem-ne, el govern de Viena, des de Viena envien a Viena hi ha un personatge molt important, que és el Vilana Perla, que té un càrrec importantíssim, i és el que està intentant arreglar les coses dels catalans encara. I envia l'ambaixador a veure el Felip V i li diu: has d'aconseguir 2 coses, el cap d'en Moragas i que reobrin la universitat. I no aconsegueix cap de les 2 coses, però li envia una carta dient: escolta, el que demanes és impossible perquè aquest home odia els catalans. Llavors, per què odia tant els catalans Felip V? Perquè Felip V perd la guerra de successió. És a dir, qui guanya la guerra de successió és Anglaterra, que obté tot el que vol, entre ells el tràfic d'esclaus. És a dir, Anglaterra sabia que la indústria del futur seria el tràfic d'esclaus i volia el monopoli i l'obté, i la resta li és igual. Bé, tot això és aquesta batalla política i diplomàtica, però la qüestió és que em conviden a Tremp
on vivia el general Moragues i m'ensenyen la casa. I a la casa del general Moragues hi ha dues plaques, una de l'època franquista molt neutra i una altra, diguem-ne, democràtica i per tant restablint-ho com a heroi. Però aquella casa no era del Moragues, era d'ella i no sortia el nom d'ella per enlloc. És a dir, que a casa seva l'heroi era el marit. Llavors li vaig fer prometre a l'alcalde que posarien la placa de la Magdalena Giral. I el mateix, i amb això acabo, va passar al Poal, que és la terra dels Desvalls, els dos germans grans caps militars. I la monja, abadessa de Vallbona. Exacte. I llavors la germana és abadessa de Vallbona de les Monges, on per cert hi va parar el Castellví, i temporalment. I aquesta dona representa la conspiració post-11 de setembre, perquè ella fa circular informació, papers, etc. On la Copons també hi juga un paper clau. I ara en parlarem perquè us uneix amb la Merla Blava. Però serveix molt perquè encara hi ha moviments del Carrasclet, és a dir, una sèrie de moviments i de manifestos i de papers que circulen. És a dir, hi ha una sèrie de gestos que demostren que els catalans volien recuperar allò perdut. Bé, al Poal també hi ha grans escarafalls amb els dos germans Desvalls i la dona aquesta, Manuela, n'hi apareix. I vaig intentar també que l'alcalde que ens rebia restituís la seva memòria i no he comprovat si cap dels dos ho ha fet o no ho ha fet. Però em refereixo que aquestes dones, tot i que secundàriament, sí que feien coses. És a dir, que compartien la consciència, la resistència, el patiment i l'acció. Jo només vull afegir una cosa, perquè esclar, o sigui, que sigui un home no vol dir que no m'hagin interessat les dones de 1714. I que jo sabia que hi havia aquests personatges concrets, però almenys durant el setge el que més destaca allà és el paper col·lectiu de les dones anònimes, que els cronistes ho anoten. I et diuen que hi havia uns grups de dones que estaven just darrere les muralles, perquè les autoritats no les deixaven pujar a lluitar. Però aleshores havien de dedicar uns quants soldats a contenir les dones. Sí, estaven allà animant i tal, i que això el que deia abans, que s'havia de ser molt valent per ser covard, perquè, o sigui, primer, si retrocedies, quedaves fatal amb els teus companys, perquè es lluitava en fila. I segona, et trobaves la teva dona allà, que deia, torna cap a dins. On vas aquí? Torna al front! No, això literalment. O sigui, penseu que era una guerra molt estranya. Estaves entre dos focs. Sí, literalment. Era una guerra molt estranya perquè feien torns els soldats, perquè era irresistible estar sempre a les muralles i els bastions bombardejats. Era realment heroic només entrar allà, perquè era aguantar bombes. Aleshores, aquest relleu era una situació una mica pintoresca, perquè l'altre bàndol dormia amb tendes de campanya, però tu t'anaves a dormir a casa teva. Clar, era així. I els cronistes això et diuen casos de dones que quan sonen les campanes de que hi ha l'assalt general, un d'aquests diu, no, el meu torn ja ha passat. O sigui, molt català això, no? No, tio. Jo ja he complert, Jo ja he complert. No em toca, ara no em toca. No, tio, però que està assaltant la ciutat. Doncs és la dona, però tu què t'has cregut? Agafa el fusell i cap allà. I això està ratificat. Sort de les dones. Sí, però el del 12 de setembre encara és més important, perquè hi ha una cosa que a nosaltres ara se'ns ha passat una mica, que és el tema aquest de la honra. Clar, 300 anys abans tenia una dona soltera, una dona que no es casava, i hi havia fins i tot això, que senzillament estava compromesa. Llavors, clar, t'expliquen els casos literalment de botiflers, que el 12 de setembre entren a la ciutat, però tenien nòvia barcelonina, i com elles els hi llançaven l'anell des de les finestres. O sigui, això és literal, i que no volien saber res amb un botifler. Però hi ha un cas extrem d'una que, sense estar casada, ha tingut fa anys un nen amb un individu que es passa als borbònics. Després del 12 de setembre aquest individu va allà i diu, bueno, et faré el favor de restituir-te l'honor.
I ella diu, sí, espera un moment. Diu, mira, no vull saber res amb tu ni amb el teu honor. Per cert, queda-te'l. I li dona el fill i se'n torna. No vull per res el fill d'un traïdor. O sigui, això el 12 de setembre, no? O sigui, tots aquests actes estan constatats de dones, no d'homes. No, demostra que portaven els pantalons a casa i que els tenien ben posats. Ja que parlàvem de recuperar noms i personatges, ha sortit de resquitllada el nom de Francesc Castellví, que és el relat a partir del qual, escrit des de Viena, t'inspires per fer, diguéssim, la història de Martí Subirà. Qui era Francesc Castellví? A veure, Castellví es mereixeria en ell mateix un llibre, perquè és que és una època amb tants personatges tan literaris i tan tràgics que jo no els he pogut posar tots. Aquest mateix, el de la gàbia i el cap, jo no l'he posat, perquè és que era un general bastant incompetent, per cert. És una mica tontet, és que l'enganxen per tonto. Es pot marxar i no marxa, sabent tot el que passa al país. És una cosa una mica... És la dona, aquí, l'única que... La història de recuperar el cap i la gàbia... Però està ple de titans. A mi m'han criticat perquè he criticat una mica bastant amb el Casanova, Pobrissó. I clar, em sap greu, perquè realment no és que el Casanova fos tan dolent, és que els altres eren molt bons. Està ple de personatges heroics d'una dimensió. Castellví, resumint-ho perquè és que no acabaríem mai, Castellví era un simple capità, era de Montblanc i estava al setge lluitant, i quan acaba la guerra, tot i ser només un simple capità, que militarment, políticament no ets res, arriben a torturar a la seva iaia per descobrir on es troba. O sigui, això ho explica ell mateix. De tal manera que ha de fugir. Clar, i acaba a Viena, com tants catalans expatriats. Ell era de la baixa noblesa, que la baixa noblesa catalana era una coseta molt menestral, perquè jo he llegit el notari quan es mor un d'aquests nobles va allà i fa el llistat, i una màrfaga bruta, un cavall escanyolit. Això és el que deixen en herències. Gran patrimoni, quina noblesa que gran teníem. patrimoni. Era una molt poqueta cosa, no? O sigui, no apliquem l'anàlisi marxista perquè no ens en sortiríem, això de... Doncs aquest diu, jo tinc una tasca, ja que escriure la gran obra sobre la resistència heroica dels catalans per defensar les seves llibertats i constitucions. I el tio es passa, no sé si 20 anys a Viena, a l'exili, amb unes precarietats totals, perquè els hi passava una pensió, perquè esclar, l'emperador tenia una certa... Hòstia, els he deixat penjats, els pocs que arriben aquí, almenys donen-los una pensioneta perquè vagin tirant. Escriu 4 volums així, es diu Narraciones històriques. Ell ho fa en castellà, perquè és la conveni de l'època, i és la història de tota la guerra de successió. Clar, Castellví comet molts errors documentals, perquè és impossible... Però us asseguro que hi ha un fil de plata que t'uneix amb el passat, perquè el que està claríssim allà és la voluntat que té Castellví, després d'haver patit aquests horrors, d'haver ser víctima d'aquest aparell despòtic i embogit que és el sistema borbònic espanyol i francès, després que hagin torturat la seva família, constantment diu, no, jo he de ser objectiu, he de demanar, i demana per carta a tots els participants dels dos bàndols la seva versió i la inclou tal qual. O sigui, esclar, és que veieu com això influeix en el present, perquè jo, que ni tan sols feia història, que feia literatura, llegint Castellví, dic, si aquest tio 300 anys ha fet aquest esforç d'equanimitat, jo no puc fer un pamflet. Havent-ho patit a la seva pròpia pell. Clar, jo he de fer una cosa que s'ajusti a tots els fets històrics i que ningú pugui criticar, i no han pogut. O sigui, ahir ho explicava, del Victus van fer multitud de crítiques ideològiques, però ningú se li va ocórrer fer ni una sola crítica històrica, perquè no podien, aleshores van fer el que s'han fer, per exemple, allò d'aquella tonteria censurar-la a Holanda, només va servir perquè l'endemà la tele holandesa obrís, l'estat espanyol censura un acte cultural. O sigui, genial, els va sortir rodó la cosa, no? Diu molt d'ells. Escolta, un detall. Si Castellví, de fet, és el primer periodista... Perdona, és que hi ha una cosa que... La tragèdia del personatge. Després de passar-se 20 anys escrivint les narraciones històriques, que és tota la història des del... Es mor sense que li hagin publicat ni una pàgina. És que és terrible, és terrible. Però tu reivindiques una mica que se'l publiqui tant, no? Hi ha una edició esporgada, diguem-ne, en un sol volum de les cròniques de Castellví que donen molt, que està bé llegir-les a la biblioteca o si voleu buscar el llibre,
perquè donen molt el to, però ell sí que fa de periodista en el sentit que tu dius. Contrasta les fonts. No, i les va buscar i escriu cartes i diu, escolta, explica'm això, que tu saps millor i no sé què i tal, i ho va fer. El protector del Castellví a Viena és l'emperadriu, o sigui, és l'Elisabet Cristina, perquè l'Elisabet Cristina va ser una reina molt estimada pels catalans i que quan el seu marit marxa a fer-se càrrec dels seus honors i poders, ella es queda a càrrec una mica com a capitana, diguem-ne, amb l'ajuda de Vinana Perles i amb l'ajuda d'un militar que després acaba traint Barcelona. Però ella és jove, és estimada i és feliç a Barcelona. Llavors això li queda com una mena de record d'aquests estimats en la vida i quan Castellví li diu, escolta, senyora, vull fer aquesta història perquè com que dels catalans no quedarà res, com que seran eliminats de la faç de la terra, almenys que se sàpiga com van acabar. I a més vull començar amb la seva presència aquí, el seu matrimoni, la seva boda, etc. I realment la reina no es pot negar perquè deia, escolta, això és la part que més estimo de la meva vida i per tant li dona aquest suport. Però de fet la vida dels catalans a Viena és també molt primparada, és a dir, tenen el recurs del poder de Vinana Perles, però s'han quedat sense propietats, sense mapa, diguem-ne, sense escenari d'acció, són uns pàries, són uns pàries. De fet, Caterina Castellví, que és el personatge que s'inventa a la Merla Blava, la Maria Carme Roca, és òrfana, no sabem si és parenta o no, ni de lluny d'aquest Castellví de Montblanc. És una picada d'ullet a la figura històrica. Té una semblança, i això la marca, amb un altre personatge que també les uneix, que jo abans l'he citat, que és Mariana de Copons, que és una aristocràtica que fa d'espia en aquella època i que també apareix, com dic, en els vostres respectius llibres, tant les dones del 1714 com sobretot, i molt important, la presència a la Merla Blava i, com deia també, aquest doble joc que hi ha en aquell moment, que també es donava just en aquest 1715, en aquest tornar a mirar de començar i a refer les vides des d'aquesta precarietat. Explica'ns una mica també com confegeixes les personalitats d'aquestes dues dones, una fictícia i l'altra real, en aquesta trama de reconstrucció. De la real, primer jo en sabia molt poquet. Vull dir, abans de posar-me a documentar-me de la novel·la i tot allò que ja en tens la idea del que vols explicar i això, sabia el que una mica sap tothom, que va ser una espia durant el 1714, que va intervenir, que era una mica una icona. El fet que fos una espia, això d'espiar, és una cosa que té molt de ganxo, literari, és molt novel·lesc, és també com de pel·lícula. Llavors aquest personatge m'interessava, però quan partia allò de zero em vaig trobar amb el primer escull que em vaig trobar és de dir, a veure, aquesta senyora jo sé què va fer el 1714, però què passa després? Ja dic, primer no en sabia res. Clar, dic, que no sigui que jo, allò que dèiem de respectar la història, que ara jo la posi enmig d'una ficció, però que mora just del 1715 i se m'ha acabat aquest personatge, aquest protagonista. Afortunadament, per mi, per el que jo volia explicar, ella va morir l'any 1756, va morir a més pobrament, molt malalta, en una casa de lloguer del carrer Sant Domènec del Call, que això a més a mi ja em va fer molta gràcia perquè jo vaig néixer al carrer Sant Domènec del Call i en moltes novel·les que he treballat jo no sé què passa, però en un carrer tan petit com és el de Sant Domènec, del Call de Barcelona, i la quantitat de coses que han anat a petallar. Jo crec que va ser com una picada d'ullet de la Mariana que em va dir... Llavors, clar, faig servir, perquè la meva protagonista de ficció, la Caterina, ella ve ser una mica com el mirall d'aquesta, en aquest cas de Barcelona, d'aquesta Barcelona que ha estat desfeta, humiliada, que continua perseguida i observada. És que només pensar que es va construir la Ciutadella per vigilar la ciutat, és que, clar, quan la gent fa una torre, una fortalesa, el que sigui de defensa, penses, és per defensar la ciutat, però quan és per vigilar-la, és que això és increïble, no? Sí, digues. No, i per bombardejar-la, imagineu, els carrers de la Barceloneta són com són i apunten cap on apunten, perquè
perquè els canons puguin escombrar amb la metralla als carrers si algú intenta fer barricades. És una arquitectura dissenyada per la repressió. O sigui, tens la Ciutadella, però és que a l'altra banda tens Montjuïc. I pots anar... Bueno, és això, Barcelona s'ha de bombardejar cada 50 anys. Però fa por pensar que el carrer de la Princesa, que és un nom bonic, doncs clar, si partim des de la Ciutadella fins que arriba a la plaça de Sant Jaume, ho veies que era perquè perfectament la guàrdia, els cavalls podien anar de manera directa, vull dir que els era molt fàcil. I clar, això et planteges de la gent que devia viure en aquell moment el sentiment que devien tenir, no? I és això el que també jo he volgut explicar amb aquesta història de la Merla Blava, que la Merla Blava és el nom d'un grup de resistència entre què he posat a la vídua de Moragas, una mica que intervé. Jo crec que ella a la seva manera sí que va fer una feina de resistència i d'altres personatges, i llavors amb els de ficció, que amb aquests fas el que vols. A veure, la Mariana, primer, la Ciutadella actualment és el Tribunal Constitucional, si no és que hagin deixat d'escombrar, encara hi són. Però dit això, que em perdonareu la metàfora, la Mariana de Copons potser és el personatge més conegut del 1714, perquè apareix per tot arreu, i en canvi és el més fosc, perquè no hi ha indicis sobre la seva vida. El que sabem és que ella era un aristòcrata, amb el nivell que té l'aristocràcia del Maresme, diguem-ne, i alternava amb els oficials borbònics i els hi treia informació. Perdona, després es va casar amb un militar borbònic, que això aquí la Mariana ja en va caure, però bé, aquesta seria una altra història. Això és una estratègia de supervivència, però en tot cas ella té una... Les dones no sou perfectes. Té una importància en frustrar una operació que hauria estat catastròfica per les tropes catalanes. I per tant se sap això d'ella, però quan busques més documentació apareix el llinatge, que és el que contava de les dones, de qui són filles, amb qui es casen, quants fills tenen, on moren. Punt. És a dir, que és el personatge potser més elusiu, és a dir, el més difícil d'engrapar. Suposo que la ficció et deixa camp per córrer. Però clar, però sempre no pots anar més enllà, perquè ella, per exemple, a part que jo la novel·la la tanco al 1716, amb la qual cosa, clar, el que pugui fer ella després ja no interessa a l'argument. Abans ho ha citat la Patrícia així de passada, que hi ha haver-hi, amb el franquisme, evidentment, tot un tall històric i de com s'explicava la història. Jo no sé si precisament aquest mot que en aquesta edició es diu o versa a propòsit d'escriure el passat, no sé si creieu que precisament la novel·la històrica ajuda i contribueix a canviar aquesta tendència que hi ha hagut de no explicar bé la història o d'explicar només una part de la història, la que havien escrit els guanyadors, com es deia abans, i que per tant d'un temps cap aquí hi ha hagut tota aquesta voluntat de reivindicar, de reinterpretar i de voler conèixer totes les parts de la història, tots els punts de vista, posar llum a tots i cadascun d'aquests racons, i que a través de la novel·la històrica s'ha aconseguit donar visibilitat no només a personatges, sinó també a moments històrics que estaven completament i que havien passat desapercebuts volgudament, perquè simbòlicament i políticament eren molt significatius, com aquest que estem parlant ara, el 1714. Creieu que la novel·la històrica contribueix a fer caure molts vels i que, per tant, això, a fer que la ciutadania vegi amb uns altres ulls el seu passat més recent i, per tant, també a entendre certs moviments del present? A veure, a mi em sembla... És que jo això ho he viscut, que és absolutament elemental. A veure, totes les nacions... Però que ha estat molt mal vista la novel·la històrica. Saps que ha estat molt mal vista fins fa 4 dies i ara, en canvi, hi ha hagut tota aquesta reivindicació a través de la ficció. Està de moda tot arreu, Sí, però ha estat mal vista, precisament per això, perquè a vegades es feia passar bou per bèstia rossa. No, però esclar, jo això com a antropòleg tinc un gran debat amb els historiadors. Jo crec que són ressentits perquè venen menys llibres. Això d'entrada... És que esclar, però no els hi pots dir. Però que és una bona eina per vendre història, la novel·la històrica. Però és que ells fan una crítica molt falsa, perquè et diuen, no, és que tu quan fas una novel·la històrica estàs reconstruint un fet històric d'una manera imaginativa i fictícia. Sí, però la meva resposta com a novel·lista als historiadors és dir, i tu també.
Tu agafa la història del segle XIX i no s'aguanta res del que t'explicaven. I són discursos que van evolucionant i transformant-se amb el temps. Aleshores, la meva obligació com a autor és ser fidedigne al nivell historiogràfic del moment. Jo no m'invento res, absolutament res. A més, fixa't que centenars de novel·les històriques que han aparegut a aquest país, l'única que va criticar el govern espanyol va ser aquesta. I no va tenir res a veure amb el fet que la reconstrucció fos més o menys acurada, sinó que no s'ajustava als seus interessos polítics. I ja està. Aleshores, clar, jo ho sento molt, no? Però els antropòlegs ho sabem, que tot és retòrica. Aleshores, les tesis historiogràfiques van canviant amb els temps, i la de la novel·la històrica també. Però aleshores això no pot ser un argument perquè nosaltres no puguem tenir, entre cometes, una mitificació del nostre passat, perquè si no, tot el passat és mític. Aleshores, clar, ens hem de quedar sense, perquè el nostre passat, tu m'estàs dient que és mític, i ells? Hi ha algú que es cregui que el 2 de maio va ser una onada patriòtica? Jo puc dir tot de documents que diuen 4 borratxos que estaven per allà exaltats. Clar, m'entens? És que hi ha versions i versions. Ahir, perdoneu que em repeteixi, però de fet, aquests fets històrics que nosaltres tenim la sort que són simbòlicament tan nítids, perquè és que hi ha unes veritats documentals allà que ningú pot refutar, i és que els ciutadans de Barcelona i de Catalunya defensaven un sistema de llibertats únic a Europa. Podria estendre... Però això és cert, i és cert que és el poble qui ho defensa. Fixeu-vos que a l'antiga corona d'Aragó hi havia el regne d'Aragó, de València i de Catalunya. A Aragó, el govern de Madrid ja havia llaminat aquests drets i llibertats, i per això no troben resistència. A València aquest sistema trontolla, i per això els hi costa menys entrar. On hi ha una autèntica resistència armada és a Catalunya i a Barcelona, perquè és el nucli on aquestes constitucions i llibertats es mantenen amb tot el seu vigor i defensa els interessos de les classes menestrals, que són els que estan a les muralles, no els nobles. Jo crec que l'acte més patriòtic que es pot fer és criticar el teu país, que és el que es fa a Víctor. Jo no perdo temps criticant Castella o els seus suposats. No, és que a mi el que m'interessa és la societat catalana. Però tot això, i aquesta crítica al nostre propi societat i país, no amaga, sinó que fa lluir encara més aquest fet que per mi és tan tràgic i alhora tan meravellós. Fixeu-vos que tots els altres països van com bojos buscant referents històrics tan bons com aquests. I als Estats Units, que té una potència audiovisual tremenda, el fet històric més semblant que ha trobat aquest és la batalla de l'Àlamo, el seu setge, que és una escaramussa a la perifèria de la civilització, i que a més no s'aguanta per enlloc, així com tot el revisionisme espanyol no ha pogut malmetre l'11 de setembre. Si tu agafes l'Àlamo, t'ho expliquen els historiadors mexicans, això, amb molt de seny, que quan ho van fer jo em vaig riure molt, perquè diu, que carai havien de ser uns herois. Els que estaven tancats a dins de l'Àlamo eren, primer, comerciants d'alcohol, segon, comerciants d'esclaus, i tres, comerciants de dones, és a dir, proxenetes, que el seu gran interès era incorporar-se als Estats Units perquè les lleis al respecte eren molt més liberals que les de Mèxic. Aquest era el seu gran ideal. I qui els finançava? El màxim prostíbul de San Antonio, Texas, que estava regentat, això no hauríem de dir-ho gaire, però és cert, per una senyora que es deia Maria Balcells i era del barri de Sants de Barcelona. Però això no cal que ho expliquem. Aquestes catalanes... Però m'enteneu? I en canvi, hosti, tu creus que hi ha hagut gaires historiadors nord-americans? Bueno, sí, alguns, que han dit, hòstia, això de l'Àlamo no s'aguanta per enlloc. Però en canvi, per exemple, a través d'una novel·la històrica sí que es podria aguantar, creieu? Explicar aquesta història? Sí, però falsa i molt dolenta, perquè hi ha una cosa que és la ficció i una altra la falsetat. M'entens? Jo no puc dir falsetat, jo no podia dir coses que no... No. Però tu no pots dir que són uns herois, uns individus que el que els mou és aquest... Quan no ho són? Aquest nivell d'interessos. És que és el que eren. Havia algun aventurer allà, el Daniel Boom, aquest, que tenia una certa gràcia com a personatge individual, però la causa no ho era. En canvi nosaltres, almenys els catalans, estaven en guerra amb dos tirans que, a veure, un era Lluís XIV. Lluís XIV és el que crea el gran centralisme al món francès, que fins aquell moment no existia. Vull dir, els historiadors francesos s'han interessat de dir, hòstia, però aquest Lluís XIV d'on va treure aquestes idees? Perquè això no era propi de França. Quin era el seu model? Quin era el model de Lluís XIV? Els reis castellans, esclar! I l'altre era Felip V, que era el seu nebot, que estava boig. Era un tio que consumia LSD.
De debò, una cosa que es deia triaca. La triaca era un curaló todo fet podies fer un cervell de ratpenat, hi havia 1000 receptes, però sempre hi havia elements al·lucinògens, que si prenies una mica així ja flipaves. Les cròniques et diu que ell anava a missa amb la casaca, que tenien aquelles butxaques enormes, la butxaca dreta la tenia plena de tabac i la butxaca esquerra de triaca. I diu, se la tomava amb anojos. O sigui, era un individu, estava totalment boig, dormien ataüts. Dormien taüts, es deixava les ungles de 30 centímetres de llarg. Era un tio que a mitja nit sortia del dormitori, es quedava mirant els soldats que feien guàrdia i diu, com és que no feu res? Per què no m'heu enterrat? No veieu que estic mort? Un individu així, no?, que tenia... O sigui, per favor, o sigui, aquesta era... I nosaltres teníem un... Per això em sap greu haver-lo criticat, el pobre Casanova, perquè, clar, comparats amb aquests era una joia. Però és que el Villarroel, tots els diàlegs que poso a la seva boca estan trets de les cròniques històriques. En una època on el classisme era una cosa exacerbada, era un individu que es passejava entre la tropa i els tractava de fills i de germans seus. I diu, i els més grans no els vull tractar de pares per no menoscabar mi cargo de general. Un individu que a l'última càrrega està allà, sabent que està perdut allò, i que el fereixen molt greument i acaba com acaba. Bueno, és que on vols... Perdoneu, però és que d'aquestes coses, i acabo, que sembla que te les hagis tret de la màniga, però el 10 de setembre les autoritats catalanes, com que han decidit resistir fins al final, ell, com a tècnic, com a militar, diu, això militarment està perdut, no vull causar una massacre, jo no puc signar-ho, això no puc rubricar-ho. Diu, molt bé, com que eren gent contractada lliurement, li diuen, doncs marxi, li paguem la nòmina que li devem, molt català, els números, el dia abans de l'apocalipsis, tu has de quadrar els comptes, això sí. Diu, i podia anar-se'n, perquè el bloqueig naval era molt lleu, podien agafar una barca i burlar-lo de nit i anar fins a Mallorca, de Mallorca a Viena, i viure en una pensió garantida per l'emperador i l'emperadriu, i el tio es queda. Quan va acomiadar-se dels soldats, no se'n pot anar, es posa a plorar. Ho diu, és que preferiria morir com un d'ells que sobreviure com a general. I abans d'anar-se'n, s'ho repensa i es queda. I acaba com acaba. Aquest panorama compara amb altres escenaris. No, i a més, els llibres d'història no són tan passionals com el que pot transmetre una novel·la. Sí, ara volia... Perquè la història és passió. Tornar al debat amb els historiadors... Sí, i si la novel·la històrica és una bona eina o l'eina per transmetre aquesta història. Que jo el mantinc molt, perquè a mi el que em retreuen, perquè clar, jo escric sobre història no ficció, però intento fer una no ficció molt narrativa, més amb eines periodístiques que acadèmiques. I llavors em retreuen el llenguatge, o me l'envegen, diu, no? És que tu et permets unes llibertats de llenguatge, a vegades jugant amb anacronismes, és a dir, amb frases, amb imatges que poden ser molt gràfiques, etc. Però el que acabes restituint és fragments de memòria que els historiadors no han creat prou, és a dir, que els historiadors no han mirat prou. I poso l'exemple del meu últim llibre, que es diu Amàlia i els esperits, i és la biografia o la història d'una espiritista molt coneguda a Barcelona a finals del 19 i ella mor l'any de la Setmana Tràgica, però l'espiritisme, que era part d'aquest univers obrer alternatiu, o sigui, de l'anarquisme, que no només volien justícia social o la lluita de classes, sinó també una nova relació de parella amb la natura i també amb l'espiritualitat. L'espiritisme, que està de moda a Europa, és l'espiritualitat d'aquesta classe obrera. Bé, això agafa gran difusió i aquest espiritisme penetra en les classes burgeses, com per esnovisme, etc. I fins a la guerra és importantíssim. Tant que en moltes famílies encara hi ha memòria de les publicacions espiritistes, de les sessions, etc. I em deia un dels personatges als quals vaig recórrer per fer el llibre, que és el Gerard Horta, és company teu, el Gerard Horta, que l'ha estudiat des del punt de vista antropològic, és el seu tema, em deia que clar, que el franquisme torna a ser un tall escombra en tot això, perquè l'espiritisme era específicament anticlerical, disputava no només amb la ciència sinó també amb l'església, i l'Amàlia és especialment polemista, i que la segona escombrada, i això és l'interessant,
a part del franquisme, la segona escombrada és la del marxisme, perquè el marxisme considera que l'únic important dels obrers és la lluita de classes i que per tant aquestes xorrades com l'espiritisme, el naturisme o l'esperanto s'ha de raconar perquè no condiuen amb el mite dels obrers. Llavors ells creen un imaginari en el qual els obrers són unes persones absolutament unidireccionals destinades a la lluita obrera i en canvi escombren la resta que és el que li dona aquests matisos. Llavors, clar, tu quan intentes aproximar-te a la figura d'aquesta dona acabes recreant un univers que ni tan sols des de l'Acadèmia Catalana ha estat respectat. Maria Carme, sobre el paper de la novel·la històrica a l'hora de reivindicar i ser una eina per fer-nos veure la història amb uns altres ulls. És una eina molt útil, és una eina amable, és una eina divertida. Evidentment dependrà també de cada novel·la històrica, no tot el que s'escriu és bo, però això em passa en qualsevol gènere. I tens tota la raó quan deies que és un gènere que s'ha menys tingut, que de segons a quins sectors es continua encara menys tenint, però jo crec que és perquè no ho coneixen. Allò que no es coneix, si tu no saps un mínim d'història, doncs és que estàs com indefens i llavors és molt més fàcil criticar-ho, és molt més fàcil dir no, això doncs mira, són contes de fades, no ens és útil i això ens perjudica molt. No, però moltes vegades què passa? Potser suposem, no? Un crític. Clar, no té per què, no ha de ser historiador, no coneix allò. Llavors, doncs clar, ho menys té perquè no coneix història. Que penso que a més que és una de les matèries, dediquis el que et dediquis, però que tothom hauria de saber una mica. A tota la gent que tenim una certa edat, la nostra història, la pròpia, se'ns va negar. Jo recordo que a l'escola estudiàvem, arribaves fins a l'Imperi Romà i d'allà feies un salt increïble de 10 segles als reis catòlics i quan preguntaves si gosaves et sortia la monja de torn i et deia tiempos oscuros, hija mía. Clar, dius, home, sí, i després te n'adones que l'època de l'edat mitjana és riquíssima i clar, també hi ha una altra cosa i aquí també ho dic jo com a historiadora, que és un exercici que ens hem de fer, el fet de revisar contínuament la història, ja sigui a través de la novel·la o a través de l'assaig, perquè et pots equivocar amb el sentit que la informació de la documentació que tens ara és una, i això és el que tens, però en pot aparèixer d'altra, perquè això és continu, és viu, és constant, i s'ha de ser, jo penso, prou, simplement honest, de dir, mira, jo fins i tot allò que havia defensat a capa i espasa i que n'havia escrit llibres o novel·les, doncs és d'una altra manera, no passa res. Hi ha la data de publicació d'un llibre, que en aquest cas et serveix d'escut i defensa. Mireu, jo tinc dues frases per acabar abans d'obrir torn de preguntes que il·lustren això. Una és de Jean-Paul Sartre que diu fins i tot el passat es pot modificar, els historiadors no paren de demostrar-nos-ho, i John Huxtable Elliot, en el discurs d'obertura del centenari de Jaume Vicenç Vives, deia: tots els pobles necessiten la seva pròpia història nacional, ja que contribueix a crear la imatge que tenen d'ells mateixos i els dona una sensació d'identitat col·lectiva. En aquest sentit, deia Eliot, utilitzen el passat que han creat i un cert punt inventat per ells mateixos. Per tant, no sé si esteu d'acord, però és una mica el que dèiem. Sí que us ho deia abans, si voleu fer qualsevol intervenció, qualsevol pregunta, jo he anat fent algun cop d'ull per aquí a la sala i estàveu tots molt amb els braços aixecats, ara seria qüestió de començar a donar paraules, però si ho voleu fer, sapigueu que els teniu a la vostra disposició, si els voleu fer qualsevol pregunta, si de qualsevol de les qüestions que hem deixat anar teniu alguna opinió al respecte, teniu algun dubte, voleu saber res, ara és el moment, no us n'estigueu, sisplau, i si teniu a bé, aixequeu la mà, aquí tenim la primera. Hola, bon dia. Bon dia. En primer lloc, moltíssimes gràcies per ser aquí, ho heu gaudit moltíssim, jo crec que ja heu sentit els riures i la comprensió. La meva pregunta és... Per tots tres? Sí, per tots tres. Del període que heu escrit, si poguéssiu viatjar en el temps, en quin moment o a quin personatge voldríeu conèixer i què li diríeu? Gràcies. M'encantaria trobar-me amb el Joris Prosper van der Boom, l'enginyer
flamenc que va dissenyar L'Albert no. la Ciutadella. Bufa, veig que bufa. Però per cantar-li les 40. Estirar-li les orelles. No, així com de vegades penses, allò que s'ha dit moltes vegades, doncs si tinguessis la possibilitat en quin personatge històric, en qui t'agradaria parlar, doncs per exemple m'encantaria parlar amb Oscar Wilde, per dir-ne un de tants, doncs aquest també, però per tirar-li la cavalleria per sobre. Això sempre, Patrícia? alguna vegada m'han fet la pregunta, jo sempre dic que amb qui m'agradaria un dia sopar o prendre el té és amb Einstein, perquè a mi el món de la ciència, sobretot el món de transgredir els límits... Però d'aquesta època, del Sí. 1714? No, del 1714 jo no hi aniria ni boja. Sí, jo, a veure, a mi m'agrada dutxar-me amb aigua calenta. Jo sóc molt mandrosa. Però amb cap d'aquestes dones t'agradaria fer un beure? A mi em Un sembla... Jo faria el vermut amb la monja, amb la Manuela Desvalls. Em sembla un personatge que deu tenir molt interessant intel·lectualment, perquè les dones que es refugiaven als convents deien que s'ho passaven millor que en el matrimoni, que era una vida més regalada, sobretot si arribaves a tenir un cert poder. Per tant, m'interessa intel·lectualment la Manuela Desvalls. Ara, l'època que jo crec que és interessant és aquesta de finals del XIX, començaments del XX, perquè és la fundació de la societat moderna, és a dir, és quan comença la classe mitjana i per tant la política canvia, els mitjans de comunicació, la tecnologia, els invents, etc. I és una època molt interessant i a mi m'agradaria, m'hagués agradat conèixer millor les... Segon, La tercera hem de plegar veles, és un senyal. les expectatives d'aquella gent, perquè quan llegeixes Memòries Odietaris veus que era una gent que estava preparada per canviar el món, és a dir, per fer un món millor i es van trobar de morros amb una guerra i amb una guerra que els va desmuntar absolutament el seu món. Per tant, viure abans de la guerra i fins i tot abans de la república, aquelles expectatives, aquell projecte, aquelles esperances, jo crec que és una època molt semblant a la nostra. A la que vivim ara. A la que vivim ara. I l'Albert, en quin moment i amb quin personatge? A veure, jo ho poses realment molt difícil. Em sembla que era ahir que comentava que quan vas als arxius i llegeixes cartes dels personatges i com uns es contesten als altres, hi ha una historiador que tenia una frase que jo ratifico totalment, és que tinc més amics del segle XVIII que ara. És clar, obligar-me a escollir, home, a veure, jo per força hi ha un individu que m'agradaria conèixer, que és el Martí Zuviria, que va existir, però d'aquest sí que m'he permès el luxe d'inventar-me coses. Per què? Perquè era un personatge històric molt menor. Aleshores, clar, jo no puc ni vull inventar-me coses de Lluís XIV o Rafael Casanova, però d'un tinent coronel que sabem que era assistent del general Villarroel, que sabem que sabia idiomes perquè feia traductor amb els francesos. Jo, més que res per veure si l'he encertat, i tenia aquest caràcter, saps? Però és curiós, com el que dèieu aquí, que el passat sempre està en moviment. Sabeu el mestre Yoda, que a la Guerra de les Galàxies diu el futur sempre està en moviment? No, el que està més en moviment és el passat, molt més que el futur. I constantment tu tanques l'edició perquè has d'imprimir i van sortint documents nous. I també és mala sort. Poc després de publicar el Victus, un historiador amic meu em troba un document que ve corrents a donar-me'l. I que dius, és que era així aquest tio. Perquè ara sabem que poc abans de la caiguda de la ciutat de Barcelona, el general Villarroel envia Zuviria fora, amb una missió. Diu, mira, vés al marquès de Poal i que tota la tropa que té fora vingui a la desesperada a la ciutat per defensar-la perquè l'assalt borbònic és imminent. I per tant, deixa't estar d'exèrcits exteriors perquè si cau Barcelona ho hem perdut tot. I el tio fidelment, clar, primera, sortir d'allà, travessar les línies enemigues amb tot el que et jugaves, arribar a entrar en contacte. I va, i ho aconsegueix. Entra en contacte amb el Poal i els seus homes i diu, mira, ordre directe a Villarroel, deixeu-ho tot i aneu cap allà. Però què passa? Que fora de la ciutat saben tan bé o millor que dins que la causa està perduda, que la ciutat caurà. Així que li diuen, ni en broma, aquí, home, i té una discussió fortíssima, clar, el Zubir està seguint les ordres del Villarroel, no. I de fet, els 4 guardaespaldes que porta, que li ha posat el Villarroel, sent de la discussió i diuen, saps què? Nosaltres tampoc tornem. Això va
Bueno, doncs, què és el que fa gran el personatge i tal? Que ell sí que torna. Va tornar. O sigui, en aquell moment era l'única persona a tot el món que sabia que segur que tot estava perdut. Perquè, clar, si ell és l'encarregat d'anar a buscar l'ajuda i l'ajuda no ve, i el tio torna. I ho sabem perquè és ferit l'11 de setembre de 1714, molt greument, no? Vull dir, com passa a la novel·la. Clar que m'agradaria conèixer-ho. Què més? Algú vol saber alguna cosa més o té alguna pregunta més? Aquella senyora d'allà. A veure per si tots- és possible, perdoneu. Per tots tres? Escriure, sí, per tots tres. Escriure una novel·la històrica totalment objectiva. Si és possible fer una novel·la històrica totalment objectiva, diu. No, en el meu cas sí. El que passa és que jo també reconec que sempre hi poso intenció. Per exemple, en el llibre de les dones hi ha un capítol sobre el post, diguem-ne, els botiflers, com els botiflers es fan amb el poder, i a més retrato dos d'ells que són absolutament paradigmàtics, perquè també sempre hi ha catalans dels dos bàndols. Llavors faig un paral·lelisme amb el 39. És a dir, és molt semblant perquè són els dos moments que des de fora, des del poder espanyol, s'intenta desmantellar definitivament el país, amb col·laboració des de dintre. Per tant, els fets els tractes subjectivament, però la intenció és clara i la poses també sobre la taula. Mira, no es pot fer una novel·la històrica objectiva pel mateix motiu que tampoc es pot fer una monografia rigorosa, acadèmica, històrica objectiva, perquè tu sempre adquireixes un punt de vista i el simple fet de vegades d'explicar segons quins fets ja et dona el punt de vista. Jo hauria pogut escollir, explicar la meva versió del Victus de la 1714 des del punt de vista d'un botifler, per exemple, i no ho vaig fer. O d'una dona, o d'un gran militar, no, és que agafo un civil, de fet, i explico, i jo, a més, ho tenia preparat. Primera, jo volia explicar aquesta història des de sota i des del punt de vista dels de sota. És això. I, clar, dona una altra perspectiva, totalment diferent. I més d'un trànsfuga, d'un tio que està amb les èlits intel·lectuals del moment i acaba lluitant amb la gent del poble. Aquest canvi. Això és el més bo i més difícil de fer en literatura. Com un personatge canvia. Fixeu-vos que Rambo no canvia mai. Comença sent una massa de músculs, una roca de músculs, i després de matar 300 tios, ametrallant-los, bombardejant-los, continua igual. En canvi, a la bona literatura, crec que jo, els personatges centrals canvien. Villarroel també canvia, és un tio que sap que allò no anirà enlloc i es queda, quan saps que hauria de marxar. Tots els bons personatges canvien. Però objectivitat, és que no n'hi ha. Com la gent que canviem al llarg dels anys, encara que diguem que no. No, és que jo no canviaré mai. Jo crec que també objectivitat plena no. El que sí que jo crec que més que ho fem, que intentes allò que és històric, allò que se sap, que de moment se sap, també tornem-ho a dir, doncs aquí sí que hi apliques el rigor i aquí sí que no te'n vas per les branques, que per les branques ja s'hi van els personatges de ficció. Però després sempre hi ha aquell punt de vista que és teu i que, a veure, de fet jo penso que tots aquells que escrivim, ja sigui història o sigui novel·la, doncs a veure, també tenim l'obligació de portar el nostre punt de vista, perquè per repetir el que els altres han dit és que això no és gens enriquidor i d'aquesta manera doncs ho aportes, evidentment, respectant sempre el que és veritat, però el punt de vista jo penso que hi ha de ser i clar, és subjectiu. Home, hi ha hagut casos, i en el cas, per exemple, de Víctor de Passat, que hi ha hagut una revisió precisament d'això, de què havien fet segons quins personatges històrics. Per tant, doncs, és bo també l'aportació que es fa des de la ficció estant, amb tot el rigor històric i amb la versemblança que hi vulguis aplicar, però que després allò es reflecteix en uns canvis reals en els anals de la història, podríem dir, que sembla que ens volen fer creure que són això, inamovibles. No? Què més? Jo us volia demanar, a veure, el Victus fa anys que el vaig llegir, però tinc un gran record, vaig fer notacions. El paper del Parlament de Catalunya jo em va sorprendre moltíssim i em va fer passar vergonya aliena i llavors doncs vaig pensar, ostres, però com és possible que una colla d'inútils doncs portin allò... Vaig veure allò, potser vaig equivocar amb la percepció, no? Però a veure, que vaig pensar,
compte els poders fàctics, la política, què estem fent aquí, es podia haver actuat diferent. No vull ser tan dura, però és una crítica que tinc. M'he quedat amb un mal gust de boca sobre el paper de... La tesi de Victus, que historiogràficament no és cap novetat, perquè historiogràficament no vaig fer res de nou perquè és que no volia, perquè jo no sóc historiador en el sentit més professional, sinó recopilador de... A veure, la tesi és que la causa catalana va ser traïda gairebé per les classes dirigents, que almenys en un 50% es van portar fatal. Vull dir, l'episodi de l'Ella, de quan reuneixen 3.000 voluntaris i els abandonen allà, és que et trenca el cor, però és que fins i tot el fet del noiet que arriba a anar amb l'aigua fins al pit al mar per tornar-li el bastó de mariscal i els abandonen allà. Cada cop que sortia un ric o un polític, jo el destacava perquè no volia fer taula rasa, però és així. Però el que em dius del Parlament és que és admirable el que fan. És que estem parlant d'una gent que està en lluita contra dues tiranies absolutes. Penseu que la filosofia política castellana del moment es resumia en una frase. La palabra del rei és ley, punto. Mira com s'enfaden. M'entens? En canvi, la filosofia política catalana, i aquest és el motiu de la guerra, no ètnic, perquè mai és una guerra de catalans contra castellans ni al revés, però de Castella contra Catalunya, en el sentit de projectes polítics, sí. La mentalitat catalana és, com deia un viatger polític castellà que arriba a Catalunya, diu, és que per als catalanes el rei solo lo és in abstracto. És això. O sigui, tenen un parlamentarisme brutal. De debò que no estic patint una síndrome d'Estocolm amb els catalans de l'època. No. Les constitucions i llibertats són un monument als drets individuals i col·lectius. O sigui, durant tot el període de reconquista aquest, que ja em diràs tu, un període que dura 800 anys dir-li reconquista, no? Però durant tot aquest període els reis castellans van eliminant tota resistència popular i enfortint el poder de la monarquia. A Catalunya passa exactament al revés. Exactament al revés. O sigui, les institucions tenen poder sobre el rei que només és el mascaró de proa del poble. Poseu-vos només perquè entengueu, ràpid, però al lloc de la pagesia de l'època catalana. Tu saps com els afavorien les constitucions i llibertats? Un dels problemes que tenien, per exemple, era a l'època no havia quartels. Les tropes havien de ser mantingudes per la població local, les teves. O sigui, ja no parlem dels invasors. O sigui, tu tenies una masia i et venien 15 soldats i els havies d'alimentar i passant dia i nit allà amb la teva dona i les teves filles. Imagina't el panorama, el que significava això. I quan anàvem, en riu-te'n de qualsevol plaga de llagostes perquè s'ho enduien tot, m'entens? I reclama. A Catalunya això estava legislat fins l'últim cèntim. Fins i tot quin era el preu mínim que havien de pagar i només si el pagès ho volia vendre. I qualsevol transgressió era immediatament denunciada i el rei tenia l'obligació d'actuar, perquè si no ja ho feia la Generalitat amb els seus. Ara, perquè entengueu, a Castella, quan es feien corts, el rei castellà primer cobrava els impostos i després concedia, bueno va, veniu, què voleu? Ja em diràs que els hi dones un cop has cobrat. A Catalunya al revés, primer els greuges, d'aquí ve. Si no ens els concedeixes ja veurem si et paguem, perquè hem de pagar amb un rei que no atén les nostres demandes. Això és el que no aguanta Felip V, que ell ve aquí pensant-se que això serà una França 2 i es dona compte que el primer que li fan unes putades immenses als catalans. A més, és que és terrible. Jo entenc que ens tingui mania Felip V. Arriba un moment que ho entenc. No, perquè el tio diu, hòstia, però on he arribat jo aquí? El 1705 fan corts i els catalans diuen, bueno, com que no ens en refiem de tu, perquè ets el nebot del Lluís XIV i vens al regne aquí a Castella a fer governar i tal, totes aquestes demandes són nostres. I fan totes les demandes del món. Diu, i si no signem, I el tio s'ho pren com una humiliació suprema, perquè qui és aquesta gentussa? O sigui, a mi, un rei, em fan signar, i si no, no sóc el seu rei. I el tio signa. Però, a més, és terrible, perquè els catalans diuen, bueno, i a més, vam fer això esperant... acatamos al rey esperando que llegara el deseado, al qual encara li demanaríem més. Carles III, que és exactament el que fan. Clar, són aquests dos, però vull dir, tota aquesta arquitectura jurídica, política, això és fantàstic.
I per això és bo que es divulgui la literatura històrica, perquè mai tindrà gaire difusió, normalment, els llibres d'història. Però és que aquest matí mateix, a la tele de l'hotel, a TV3, et sortia un jurista dient que el fonament, la base i el principi de les llibertats catalanes és la Constitució espanyola. Però què està dient? Però què està dient aquest individu? O sigui, és que no hi ha que li donin lliçons d'història, ni de política, ni d'ideologia, sinó de dret jurídic i històric. Per favor. L'únic que va fer la Constitució és reconèixer una cosa prèvia que existia, que era aquest esperit de llibertat dels catalans que existeix des de l'edat mitjana. És que és així. Però com no tenen ni idea, no, allà va començar tot amb la Constitució. Doncs no, perquè prèviament a la Constitució està la democràcia, i ja està. I aquest és el... Com deia un gran antropòleg, i perdoneu que m'exalto, amb els juristes, és que no els suporto, tot el dia juristes sortint a la tele, intentant... És com si un fuster volgués parlar d'Alfa Centauri, és que és un altre mot. Perquè tot ho fan dret a llei, ells. No, és que no volen veure la realitat. Claude Lévi-Strauss, el gran antropòleg estructuralista, ho va resoldre tot això, tota aquesta porqueria de debat, no serveix per res, amb una frase. Un jurista és un individu que resol un problema sobre el paper i es pensa que està solucionat. Punto. És això. Tota aquesta tonteria... No, 1 milió de persones manifestant-se al carrer. I a mi què m'importa la realitat? La Constitució diu això, torneu a casa. Doncs no, és que no ho veuen. I estem caient en aquesta trampa d'intentar... No ho veuen, no. Està claríssim que no ho veuen. No volen, no volen. Farem un parell de preguntes més. Sí, i tant. Rematem-ho ràpid. Em vaig quedar una mica trista perquè vaig pensar que els catalans, evidentment, amb l'esperit de lluita i els parlamentaris també lluitaven, però que la ciutadania estava molt sola en aquest sentit dels governants que els van deixar sols. Sí, clar. No recordava aquest episodi del mar. Els discursos que surten de la novel·la, jo l'únic que faig amb el discurs de tot el diputat a favor de la resta és, per termes d'agilitat narrativa, agafar els fragments més significatius. Però és que et cauen les llàgrimes quan voten si lluitar o no. I és el braç popular, el Parlament es dividia com el Senat i el Parlament, i el braç popular, el que representava el poble, és el que vota per lluitar. I els nobles, això també, per això ho destaco, els nobles diuen, bueno, si aquesta és la decisió del poble, nosaltres, tot i que hem votat en contra, la recolzarem. I poso la llista dels que moren lluitant en contra del que havien votat. Però perquè el poble ho havia votat i ells formaven part d'aquell col·lectiu. Hòstia, això... I respecten la democràcia. Altra societat del moment. Fins al 1789 no ho trobes. És que és així, no? Que voldria dir que som una gran excepció, però és que això està allà, que m'ho refutin si poden. I acabo, i l'episodi aquest que ha remarcat del mar, que els abandonen, jo vaig quedar impactada per aquest episodi, perquè va ser allò, dius, felicitats, molt bé, de veritat. Això que dèiem, un parell de preguntes més i tancaríem el vermut allà al mig de la sala, i la segona i última, la tenim demanada o no? No, us ho penseu. Hola, bon dia. Endavant. Tenia dues preguntes. La primera, heu parlat de dietaris, d'actes notarials, de cartes. Tenia la curiositat de saber tot això que serveix per informar-vos, en quins arxius ho trobeu, perquè una cosa és llegir novel·les, llegir llibres d'història, una altra cosa és trobar tota aquesta documentació. Tenia la curiositat de saber en quins arxius es troba tot això, perquè són coses que semblen com amagades allà en el passat, doncs no? I la segona pregunta és, un cop ja teniu la informació de dades històriques, de personatges, aquest procés de passar la realitat a la ficció, clar, ha de tenir alguna dificultat, no? Un historiador no ho ha de fer, vull dir... Exacte, es queda només amb les dades i la fredor de les dades. Com és aquest, molt breument, com és aquest procés d'un cop sé qui és, què va fer, com el literaturitzo, no? Com el passo a... Et responen. Has de remenar, però molt, començar a anar a arxius, i no només hi ha, per exemple, a l'arxiu de l'antiga Corona d'Aragó, no només aquests, sinó arxius que pots trobar a parròquies, ajuntaments, a llocs petits, parlant també, evidentment, començant a agafar bibliografia, com tu deies, del que s'ha escrit, del que han escrit d'altres, però, clar, sobre un tema, allò que dèiem abans que és impossible ser objectiu del tot, de vegades trobes molta informació sobre un tema en concret, però tu ja t'adones que allò és com molt parcial. Llavors, el que és
per mi és indispensable és contrastar-ho. Si pots, perquè de vegades potser no trobes més informació. Llavors una mica fas aquest mix de tot allò que has trobat, dels personatges, dels fets, i et fas la teva composició, que també, honestament, també sempre serà subjectiva, perquè tu també n'has fet un extracte des del teu punt de vista, però quan tens d'una cosa, sobretot ja en tens com 5 opinions, ja pots arribar força a una conclusió concreta. I pel que deies de passar-ho a la ficció, a mi això m'encanta, a mi això em diverteix, perquè bé, els que fem ficció necessitem d'una cosa que és bàsica, que és la imaginació. I si això tens, si d'això en disposes, i tens una base històrica, en aquest cas que parlem de novel·la històrica, doncs que és prou sucosa, que per ella sola ja no caldria com explicar res més, perquè la realitat, encara que és una frase molt feta, però és veritat, la realitat supera la ficció. Llavors, aquí, posar-hi el teu afegitó, fer-hi un argument que ha de pesar. En una novel·la històrica, des del meu punt de vista, l'argument ha de pesar, perquè si no ja és un assaig, ja és una altra cosa. Llavors això jo ho trobo divertit, difícil, perquè és com construir un puzzle. I has de fer-te el teu guió, has de fer-te el teu argument, totes les peces han d'encaixar, han de ser coherents, t'han de lligar amb aquella realitat històrica de la qual no vols defugir, i bé, és un repte, però no podem evitar de fer-lo. Jo torno un moment a Amàlia i els esperits, perquè un dels fils conductors del llibre és explicar justament com es fa la recerca, perquè jo sóc conscient que la gent no està acostumada a anar a biblioteques, a arxius, a perseguir un fil argumental. Llavors cada una de les recerques que jo faig està explicitada, ara vaig aquí, etc. Llavors 2 exemples. Un és que l'Amàlia va viure a Gràcia, com no podia ser altrament, la zona en ebullició, no era Barcelona encara, és el moment de les annexions, que ells en deien agregacions, i va a casa d'un metge que es diu Lluís Llach. I llavors vaig dir, vaig a definir aquest personatge, se sap que existeix, està documentat, surt per tot arreu, però no en sabem res. Llavors aquesta pesquisa, perquisició, que s'ha de dir, una mica frustrada, és un dels fils conductors del llibre. Però l'altre exemple és que també apareixen 2 o 3 episodis del primer catalanisme, perquè la gràcia d'aquella època és que cada sector social tenia el seu projecte, i a vegades eren projectes que topaven entre si, com passa a la Setmana Tràgica. La gran burgesia volia construir Barcelona, la classe mitjana el catalanisme i la classe obrera la justícia social. I això era antagònic per moments. Llavors, d'aquest primer catalanisme agafo les bases de Manresa, agafo el tancament de caixes. Llavors, mirant d'explicar narrativament el tancament de caixes, amb testimonis, vaig trobar un llibre molt petit que són les memòries d'un dels botiguers que va a la presó. I llavors la manera com ell explica, primer la convicció en aquesta lluita fiscal, finalment, la descripció de la vida a la presó, en la qual si volies llit te l'havies de pagar a part, és a dir, que volia dir a la presó de Reina Amàlia encara. I després la frustració de veure com els estaments que havien donat suport al moviment s'anaven esborrant un darrere de l'altre i els deia pacteu, és a dir, feu la tercera via, aneu a veure el governador civil i que us deixi anar. I ell deia, però si hem entrat a la presó com a màrtirs, com a mínim hem de sortir com a herois. I llavors explica tot això i és un testimoni que et dona una visió des de dintre i que és absolutament insospitat, perquè realment aquest home és tan poc conegut que no firma el llibre ni a la portada. I llavors et fas teva la seva veu, diguéssim, per transmetre la història. Sí, perquè és a dir, vas trobant, una cosa et porta a l'altra i vas trobant personatges insòlits, etc. Albert? Sí, a veure, hi ha bastants arxius i t'has d'acreditar i és una mica pal, però afortunadament els episodis del segle XX els tenen més controlats perquè tenen por que els hi faci, no es donen compte que els perjudica més a certs estaments, és el que va passar fa 300 anys, no? I clar, jo entenc que dius, hosti, un arxiu, quina cosa més avorrida, però quan vas a buscar una cosa concreta és com això,
anar a buscar un tresor que saps que està allà, no quan no saps on. A partir d'aquí jo no us avorriré i no tenim temps de com s'articula tota una novel·la, però és una estructura narrativa que has de tenir molt clara. I jo sempre he dit que tota novel·la planteja una pregunta que es pot resoldre amb un sí o un no. Ahir posava l'exemple de Moby Dick. La pregunta que fa és: aconseguirà el capità Ahab matar la balena blanca, sí o no? Resposta final: no, perquè és la balena blanca qui mata el capità Ahab. Ja està. Però és estratègica la pregunta que escolli. Si jo arribo a escollir la pregunta: caurà Barcelona en mans dels borbònics, és igual que sapiguem el resultat, perquè és com ho expliques. Però si poso aquesta pregunta, Victus seria una novel·la com totes les altres anteriors del 1714, que n'hi havia tot un gènere ja de novel·la sobre 1714, i no aniríem enlloc, perquè la pregunta, molt curiosament, no és aquesta. La pregunta real que intentes esbrinar al llarg de la novel·la, el lector, conscient o inconscientment, és: aconseguirà Martí Subirà ser enginyer? És un altre assumpte. És això. No és una pregunta èpica, sinó lírica. Va per dins. Perquè en última instància, si serà enginyer o no, ho dirà ell mateix. Aleshores, sí, però perdent-ho tot. Té una derrota moral, però una derrota militar, però té una victòria moral perquè ell ha fet el que havia de fer per ser enginyer, que és sacrificar-se pels altres. És això, i aquesta és l'estructura. Però mentre anàvem parlant, per favor, només un petit parèntesis per l'ajuda que ens pot significar la història i la novel·la històrica. Jo veig constantment que anem caient en errors, per exemple, de definició històrica d'institucions catalanes, com això del pactisme, que no és el que dèiem, però la idea del pactisme és que si tu surts al carrer i preguntes què és el pactisme, la gent te dirà: bueno, és una inclinació de caràcter natural que tenen els catalans per arribar a pactes, a acords, a dialogar. No és això, és que no era això. El pactisme era una institució que significava tot el contrari. El pactisme volia dir que havia un pacte entre les institucions catalanes i la corona hispànica, i que si la corona no complia els pactes acordats prèviament, hi havia una guerra, com efectivament hi havia. Això és 1640 i 1613, és això. Què carai, aquí ens han explicat que érem un oasis pacífic. Jo només veig barricades a la història de Catalunya, i durant 300 anys. I sempre per la mateixa causa, la defensa de les llibertats populars. És que no és una exageració, és en termes amples, és així. Però clar, anem aquí subvertint les coses i ja arribem a un pacte. Què és un pacte? Si el van trencar fa 300 anys, aquest pacte, i encara no l'han restituït, és això. I ve un i em diu: no, això ve de la Constitució de l'any 78. Però què m'expliques? Ja veieu que escriure sobre el passat ens ajuda a entendre i explicar aquest present tan convols que tenim. Si no hi ha cap altra més pregunta, ho tancaríem aquí. En el benentès que aquesta era una pregunta doble. Sapigueu, com dèiem, que teniu justament aquí al fons del centre cívic llibres dels autors que els podeu adquirir i fer-los signar si us interessa encara. Tenim, per tant, mitja hora de colla encara abans no sigui l'hora d'anar a dinar estrictament. Avui és dissabte i, per tant, podem estirar una mica més aquesta hora de dinar. Això sí, m'agradaria donar les gràcies, l'agraïment molt explícit de part del Festival Mot, al Centre Cívic de Sant Narcís, que ens ha acollit avui aquí dins per fer aquest vermut del vermut, també al bar del Centre Cívic, evidentment, el celler, Bar Paco i La Volta. I a tots vosaltres per ser aquí, per continuar llegint i per fer gran el festival i la nostra literatura. Salut i llibres!